El projecte Mectub, que presento dins de l'exposició Retorn de l'Intangible, és un projecte que està en procés, que vaig començar el 2019. Aquest projecte tracta d'investigar o de conèixer el context polític i social que va esdevenir durant l'època colonial, des de 1830 a 1962. Per què faig aquesta investigació? Perquè, bàsicament, la meva família paterna va arribar a Algèria el 1830 i va marxar el 1962. Per tant, aquest tema que ha estat una mica un tabú, jo com a primera generació que he arribat a Catalunya, bueno, si la meva família és catalana i ells es van conèixer aquí, he nascut aquí, he volgut com descobrir una mica tot aquest context sociopolític que ha estat com l'escenari de la vida de tota la meva família. Per tant, la meva investigació es forma a través d'imatges, molta imatge d'arxiu, que he anat desgranant des de diferents arxius, un arxiu Aix-en-Provence, ara estic presentant una residència a París per treballar amb els arxius de l'Armada Francesa, però també imatges pròpies que he realitzat al Alger durant una residència l'any passat, el mes d'octubre i novembre. I bàsicament l'exposició es forma d'aquestes imatges que representen memòries de diferents col·lectius que han estat implicats en tota aquesta història colonial i això seria a nivell imatge en la paret que tenim principal i darrere tenim un vídeo format de 600 imatges. També cada imatge té un segon, el vídeo són 10 minuts, per tant hi ha 600 imatges i cadascuna d'elles té el mateix temps per donar la mateixa importància a cadascun dels col·lectius implicats. I les imatges són imatges que provenen de la iconografia general, o sigui, hi ha imatges robades d'internet, hi ha imatges meves, hi ha imatges dels arxius que us comentava abans, amb una base de música electrònica molt dura per reflectir una mica la duresa de la temàtica.